Recordeu, el tacte serà abstracte. Aquesta cançó va dedicada per tots els addictes al mòbil, i m'incloeixo. Què m'està passant? Mica en mica em torno boig i deixo de ser el d'abans. Què ens passa en aquest món? Ja no som una persona, ara només som smartphones. Pas a pas, perdem el que és l'amistat. Mirem més temps la pantalla que l'amic que hi ha al costat. Cada dia som més babaus, ara haver-nos vist o no es resumeix en dos simples tics blaus. Tu veus i plores. La seva última connexió et derrueix com a persona, perquè t'ha deixat en vist. No t'ha contestat, però i tu què saps? Potser li ha sortit un imprevist. Abans tenir una conversa era un gran luxe, ara cada comentari l'envolta milions de dubtes. Tothom sap que ens està absorbint el WhatsApp, que hauríem de deixar els mòbils tots tancats en una caixa. Però qui ho fa? Si és més important l'estat que el que ens ha dit l'amic. És molt dur i ens sembla que és bonic, però per mirar el mòbil perdem un moment únic que no es repetirà, deixarà d'existir en un breu instant, i ens perdrem aquest somriure que ell ens està brindant per voler mantenir sempre el contacte. El tacte serà abstracte, no veiem res més enllà que una foto que demà ja no podrem observar, perquè es quedarà a l'Snapchat. Han canviat les relacions, ara apreciar una mirada només dura 10 segons. Què em passa? Soc dels que no ho volen fer, però envio els meus principis al carrer i em faig la foto i la coto, amb els filtres la milloro. Critico qui agafa el mòbil, però jo venc ràpid la moto i ho faig. Intento aguantar però no, miro memes o històries dels que volten per al món, i els vas puc perdre la connexió. S'han abandonat les cartes per portar carregadors. I què significa ser guai? Penjar 1000 fotos al Facebook perquè la gent posi likes. Aquí quedo malament, l'elimino. Ara té molt més valor un m'agrada que un t'estimo. Que trist avís del lloc on ens submergim. Si no pengem cap foto sembla que no vivim. Jo m'he perdut pel camí, aquests instants d'aïllar-nos, fent instats per agradar-nos no em porten a ser feliç, al contrari. M'encanta apreciar els sentiments i fer tot el que m'agradi amb la meva gent, sense deixar que em controli una llau de comentaris que em facin estar pel mòbil. No ho segueixo fent, menys SMS, una trucada que em canvia i em fa caminar amb més pressa. Ara anar a veure partits més especials, s'han deixat de disfrutar per tuitejar. Jo vaig estar allà, doncs felicitats i grava-ho. Però quin record en tindràs? El de mirar una jugada a través d'una pantalla, havent pagat una entrada, per això quedes al bar. És que és patètic. Ja no s'aprecia el paisatge, ara només es fan selfies. Ai no, que aquí he quedat molt lleig. Qualsevol foto que trobi serà per pur postureig. Veig una societat molt boja, on es viu per pujar l'ego i on s'obren massa les boques, menys quan cal que darrere la pantalla som valents, cara a cara la gent calla. Si veiem una agressió o un lladre que corre i ens esquiva, no ho aturarem, millor gravem l'exclusiva i a YouTube a buscar el milió de reproduccions. I si l'ordinador es penja darrere mi penjo jo, no puc viure sense ell. Ja no pensem ni amb la polla, ara Sònia és el cervell que ens porta, que controla cada ment i que ens fa tornar uns inútils quan l'ordinador va lent. I així anem.